Després hi ha una entrevista, i m'agrada molt llegir el periòdico d'aquí, l'Autobombo, sobre l'Horta, és magnífic, és magnífic. L'únic que passa és que hi ha coses que són curioses, com per exemple no s'han complit, i reprenc el fil de l'anterior intervenció, no s'han complit mocions. Vam aprovar una que era de fer el tema de l'agricultura ecològica, potenciar-la, el tema de fer un mercat, els diumenges, al cinturó verd, etc., assessoria, etc. No s'ha fet res, que jo sàpiga, no s'ha fet res. Crec que som dels pocs pobles, perquè inclús en el barri s'han fet cursos de tractament d'herbicides i tal. En Quart s'ha fet, en el barri s'ha fet, en Torrent s'ha fet, etc. Sense entrar a valorar, per exemple, com està el local del Consell Agrari, que no és del Consell Agrari, perquè entren tots llevades llauradors, que fa pena, i vos convida a qualsevol dia a anar allí. O vinga ahí, perquè igual així gastem alguns de 50.000 euros que duem 2 pressupostos prorrogats i no he gastat ni un duro. O vinga ahí perquè després parleu de reviscolar l'horta i tal, i nosaltres ens van traslladar una sèrie de possibles inversions i no fareu cas. I a més se parlava de 2 fases. La primera fase de diagnòstic, que això se fa en 2 hores, però una volta diu, això està mig perdut, ja està fet el diagnòstic. I la segona, el de redactar una ordenança, no cal, ja està, l'ordenança està, l'únic que passa és que cal complir-la, senzillament. Vull dir, en l'ordenança queda molt clar com ha de ser l'estructuració de les parcel·les, el tancament de les parcel·les, les edificacions, etc. Vull dir, anem a fer el que ja està fet, amb l'única salvetat que és, en principi, el fa com a proposta unilateralment una tècnica que ha fet la diagnosi, i després segurament a través d'un procés de participació. No sé quin procés de participació quan el Consell Agrari ha estat només reunit una vegada, que no va malament. El PP el reunit 2 vegades, que poquet a poquet encara vos queda un any i mig de legislatura per a poder convocar-lo. I res més, en principi això és.